Sabons, detergents, maquillatge, pintures, aliments, medicaments, adobs, carrets fotogràfics, DVDs, disquets... Cada dia usem desenes i desenes de productes, els components bàsics dels quals han estat elaborats en indústries químiques. La química és un dels sectors que més contribueix a l'augment de la qualitat de vida i de les necessitats bàsiques de l'ésser humà. Jabones, detergentes, maquillaje, pinturas, alimentos, medicamentos, abono, carretes fotográficos, DVDs, disquets... Cada día usamos decenas y decenas de productos, los componentes básicos de los cuales han sido elaborados en industrias químicas. La química es uno de los sectores que más contribuye al aumento de la calidad de vida y de las necesidades básicas del ser humano.